Bé, hola un cop més als vídeos Vertic. Avui, com en podeu veure, doncs això, amb una corda a la mà, una corda d'escalada. I avui venim a parlar-vos de com plegar la corda, com fer-ho per, a més, poder-la portar còmodament penjada a la vostra esquena. I això és molt senzill, però s'ha de fer bé perquè després, doncs, quan la despleguem, ens quedi sense cap tipus de nus. La primera cosa que haurem de fer és buscar les dues puntes d'aquesta corda, de manera que les igualarem i a més ens preocuparem de que tota la corda estigui desenredada, sense cap tipus de nus. Jo això ho he fet prèviament i el que farem és el següent. Comptarem una mà, dues mans i tres mans, d'acord? I a partir d'aquí farem això. Una corda en una direcció, una corda en una altra direcció, de manera que les dues mides ens quedin molt igualades. Una direcció, una altra direcció i anem plegant. La mà oberta, subjectant aquesta corda, d'acord? I anem fent. És una mica llarga perquè és una corda de 60 metres, però això ho tindré fet jo en un moment. Ja veureu. Vaig plegant, fins que arribem al final. Superfàcil. Ja veieu, aquí la tinc i la igualarem així. D'acord? Una vegada tinc aquesta corda ja tota plegadeta, aquestes que són la part, diríem, que abans hem apartat amb tres braços, el que farem és el següent. Enrotllarem una volta, dues voltes, tres, i passarem per dintre, com podeu veure, i aquesta part, a la part interior, fins que tota la corda ens quedi penjada i plegada. A continuació, què podem fer? Doncs molt senzill, me la puc col·locar a l'esquena, d'acord? I li dono una volteta, dues, i aquí jo he fet una miqueta, he anat una miqueta de sobrat, però bueno, em puc portar la meva corda com si fos una motxilla, de manera còmoda, puc caminar, puc córrer fins i tot, i la porto absolutament plegada. Només era això, explicar-vos com es plega una corda, una cosa senzilla que ens serveix per plegar-la i ens serveix per transportar-la. Vinga, fins una altra.